Com a professora d'una escola de secundària, valoro molt positivament que una ciutat com Castelldefels sigui una ciutat defensora dels drets humans i que els nostres alumnes puguin participar any rere any molt activament en aquest tipus de xerrades i presentacions que l'Ajuntament de Castelldefels ens ofereix. Per ells és molt impactant trobar-se cara a cara amb persones que han patit en pròpia pell tot un seguit de maltractaments, de desigualtats, pel sol fet de ser dones, de ser migrants o de viure en països on no es respecta el dret a la pau i el dret a la llibertat. I ells realment ho valoren també molt positivament i realment s'emporten un record molt impactant d'aquestes situacions que aquestes persones els hi expliquen perquè ho han patit en pròpia pell.